I darrere meu, una de les coses més guais d'aquí de Geòrgia és una fortalesa que van fer al segle XII per protegir-se, com passa en tota aquesta zona, de les invasions de tot Cristo. Una superciutat plena de galeries, on hi ha cellers, on hi ha esglésies, on hi ha un munt d'habitacions per poder viure més de 1.000 persones. Doncs ja estem sortint de les ruïnes d'Ani. Ho comparen amb el Machu Picchu. És un lloc que està just tocant a la frontera amb Armènia, perquè això abans, no ens enganyem, era Armènia. Per què hem vingut aquí? Doncs perquè realment és una ciutadela, és una ciutat sencera que es pot veure tot des del basar, les mesquites, les esglésies, els banys, catedral, fins i tot hi ha cases i hi ha la muralla. També us preguntareu per què hi ha mesquites i esglésies. Doncs perquè per aquí ha passat tot Déu. Això què vol dir? Que han passat des dels armenis, des dels otomans, els seljúcides, els bizantins, absolutament tothom. I cadascú, a mesura que anaven passant, anaven posant damunt de l'altre el que a ells els interessava. Que ja us diem, era una ciutat rica, una ciutat amb molt de poder i per això té tantes construccions i tan ben conservades. Què ens ha semblat aquesta visita? Doncs realment ens ha agradat. És una extensió bastant gran. Necessitem unes 2 hores aproximadament per visitar-ho i està una mica, com ho diríem, d'aquella manera decrèpita. El tema del temps, el tema de l'erosió, el tema dels terratrèmols, doncs ha acabat de destruir una mica. Però que encara es pot veure bastant el que és. Això seria fantàstic si poguessis fer una visita d'aquestes amb realitat immersiva, on que et poses aquelles ulleres i pots veure com era en aquella època. Això seria fantàstic. El govern turc no ha acabat d'apostar fort per aquest lloc, que realment, si fotéssim bé, seria com Machu Picchu. Com ho veus, Òscar? Bueno, estem al mig dels camps, el Google Maps ens ha portat cap aquí i ja veurem, perquè no tenim molt clar d'on anem, Però bueno, això és com estar una mica al desert. Al final és seguir una mica la direcció i a partir d'aquí vas tirant. I suposo que, bueno, amb el moment arribarem. Doncs ha arribat el moment de fer el resum de Turquia. Vinga, què és el que ens ha sorprès més de Turquia? Bueno, a mi el que m'ha sorprès més és que pensàvem que seria un país molt més diferent, molt més asiàtic, i en realitat és un país supermodern, carreteres superbones, ciutats gegantines, supermercats per tot arreu, botigues per tot arreu, un desenvolupament espectacular, pisos i cases superbé, molt modern. Exagerat. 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 O sigui, hi ha bogeria econòmica, en el sentit d'indústria, construcció, però, o sigui, és espectacular. O sigui, allí la gent treballa d'una manera increïble. I una altra cosa que també ens ha sobtat bastant és que nosaltres pensàvem que era un país molt musulmà en el sentit de que les dones anaven molt tapades. I això no ho hem vist. Sí que són musulmans, però no totes les noies porten el mocador, jo diria 50-50. Sí, a les ciutats A les ciutats. molt menys.
I després, home, de dones tapades del tot, n'hem vist alguna, però Poquíssima. no és representatiu ni molt menys. Gens. La veritat és que hem vist un país molt desenvolupat, molt modern i molt bé, molt xulo. Ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt, la veritat. Bueno, el menjar també ens ha agradat molt. Sí. És una de les coses que ens ha agradat molt de Turquia, que ja sabíem que ens agradaria i no ha fallat. El menjar és espectacular perquè és que tenen de tot, té producte bo, després tenen cuina tradicional i està molt bona, molt sabor, tant la carn com les verdures i tal. Molt elaborat. Bàsicament és que és molt elaborat, moltes espècies, els gustos són bastant diferents del que nosaltres estem acostumats, però ens ha agradat molt. El més típic de menjar és el durum i el kebab i el kofte. Són les tres coses bàsiques. I després hi ha algunes sopes, hi ha amanides, hi ha altres plats que també estan molt bé. Però també hem de dir que la zona de peix, que és la del Mar Negre, nosaltres no l'hem visitat. Paisatges. La part de la Capadòcia, molt diferent de tota la resta de Turquia, superespectacular, les formacions rocoses, tots els pobles aquests excavats a les roques, hi ha molta història. A més, ho hem passejat tot, hem fet tot de rutes de senderisme per allí, que hem pogut gaudir sols, pràcticament, de tot aquest espectacle natural. Ens ha agradat tot el que hem vist. El que menys ens ha agradat són els poblets turístics que han fotut por ahí. El que dèiem, no? Turquia està molt desenvolupat, llavors les parts turístiques, els pobles turístics, són una atracció turística brutal. Llavors són grans, estan superartificials, hi ha molta gent, no? Està massificat. Bàsicament el problema és que hi ha molt de turisme. Bueno, el problema entre cometes. El problema per nosaltres que volem anar sols. És que hi ha molt de turisme local. I llavors, clar, evidentment, al final hi ha això. Llavors, evidentment, si te pilla en cap de setmana, doncs malament. El potencial turístic d'alguns llocs és brutal. Bé, el tema de carretera. Vinga, el tema de carretera, ells tenen autopistes que són espectaculars, però s'ha de pagar. No molt car, però s'ha de pagar. I després tenen les carreteres nacionals, que estan molt bé, són com autovies, perquè ens fem una idea, són com autovies. I és pràcticament tot 2 carrils, pràcticament tot amb un ferm en molt bon estat. Nosaltres ho hem fet tot per nacional. L'únic problema de la nacional és que hi ha com unes rotondes o com uns canvis de sentit al mig de la nacional, però no hi ha carrils de deceleració. T'ho trobes de pet allí i has d'anar una mica en compte, però vaja. Però està molt bé. Ens ha sorprès moltíssim la qualitat de la infraestructura turca. O sigui, és que és espectacular. Fins aquí el resum de Turquia. Vols afegir alguna cosa més? No. Bon dia, família. Avui hem acampat al costat d'aquest llac fred. Estem a 2.000 metres d'alçada. Fot fred, bastant de fred. I aquí posa que està prohibit banyar-se, saps? Com si tingués ganes de banyar-me, que l'aigua deu estar, no glaçada, no. Glaçadíssima. Després del dia tan xulo que vam tenir ahir, avui afrontem el nostre pas de frontera cap a Geòrgia. Un pas de frontera una mica menys habitual, pensem que hi haurà menys gent i a més ens va millor perquè estem més a prop. Entrarem a la frontera, farem tots els tràmits de l'assegurança, d'intentar trobar una de SIM. Aquí també hi ha una altra moneda que es diu lari, que aproximadament 3 laris és 1 euro. També hem mirat un lloc d'acampada ja. El dia de frontera normalment intentem de no fer massa cosa per si de cas s'alia, tot i que aquesta frontera és fàcil, però mai se sap. Anirem a una zona, hi ha diversos llocs per acampar, n'hem buscat un, si no ens agrada, anirem a un altre. Ja ho veurem. La Noe ja la veieu, està aquí al darrere meu, perquè aquest cotxe es calenta una mica. Té molt de pes. Hi ha uns ports de muntanya molt interessants aquí, I quan estàs pujant a port de muntanya, un quart allò, o a males, que això encara no ho hem hagut de fer, pararíem una estoneta i ja està. Bueno, anem cap a la frontera i si podem gravar una mica, gravarem, i si veiem xungo, perquè es veu que aquests georgians són una mica malcarats. No sé si és aquesta la paraula, però encara no els hem vist. Però el que sí sabem
és que no són tan simpàtics com els turcs. Estimats i estimades, ja hem entrat a Geòrgia. Una frontera molt amable, molt amables els policies, però ens han escorcollat bastant, Els de Geòrgia. Els de Geòrgia, sí. Que si portàvem alcohol, que si portàvem medicaments, que si portàvem no sé què. Ens ha fet ensenyar tots els medicaments, ens ha fet ensenyar quasi tots els armaris que hi havia i el tio ho ha escorcollat bé, Fins i tot m'ha dit, aquesta ampolla que portes? I dic, aigua. I el tio l'ha obert i l'ha ensumat. Sí, sí. Primeres impressions. Aquí les carreteres no són les carreteres turques, senyors. Aquí les carreteres semblen carreteres africanes. Són terribles. Estan plenes de forats. Almenys aquesta primera. Veníem de la de Turquia, que allò era una autopista pràcticament, i aquí hi ha uns clots. Nosaltres pensàvem que Geòrgia era un país de categoria. Sí, sí. Una Suïssa. Sí. I no. Ho haveu vist? Mare de Déu, senyor. Sí. Increïble, tio. Feia molt de temps que no fèiem un tros de carretera tan xulo. Mare de Déu. I a més, previsió d'aquesta tarda-nit és no pluges, sinó neu. Aquí fot fred, senyors. Estic flipant. Mireu. Bon dia. Com podeu veure, aquí tenim la Quima i darrere meu tenim una de les coses més guais d'aquí de Geòrgia i és el que es diu Basia. És una fortalesa que van fer al segle XII, la va fer el rei George III i la seva filla Tama. I ho van fer per protegir-se, com passa en tota aquesta zona, de les invasions de tot Cristo. Ara hi anirem i us ho ensenyo millor. Ara us ensenyo la ciutat de Basda. Van fer una superciutat plena de galeries, on hi ha cellers, on hi ha esglésies, on hi ha un munt d'habitacions. Es veu que poden viure més de 1.000 persones i resulta que això no es veia. El que passa que hi va haver un terratrèmol i va quedar pràcticament tot al descobert. I ara queda... Visualment és molt més bonic, com que ja està en desús, perquè evidentment no hi viu ningú, només és una cosa turística, doncs ja ha anat bé perquè queda xulíssim. Vigila. Ja. Una altra cosa, aquí a Geòrgia fa molt de fred. Aquesta nit hem baixat quasi entre els 3 i 5 graus. Hem tingut fred. Una altra cosa, tenim una sorpreseta per nosaltres. Hem pillat un apartamentet a Tiflis, com es diu aquí, la capital de Geòrgia, que nosaltres li diem Tbilisi, però es veu que a tot arreu veig escrit Tiflis, no em digueu per què. I ens agafarem 3 nits allà i direu, hòstia, porteu la camper i ara resulta que us aneu amb un apartamentet. Doncs sí. Per què? Doncs perquè és molt barat, 30 euros la nit. No arriba. De fet, ens costa 75 euros les 3 nits. És un apartamentet que té bona pinta i tenim ganes de dutxar-nos allí amb aigua calenta bé i estar en un espai una mica gran i disfrutar una mica de la ciutat de Tiflis, que estem al mig del centre històric. No hem anat a cap hotel en aquests 2 mesos, amb la qual cosa ja ens mereixem de tenir 3 dies així més còmodes.
Doncs ja som de camí i aquesta imatge és una de les coses més curioses que hem trobat aquí a Geòrgia, entre d'altres. Però aquesta ens fascina. I és que tots els pobles, inclús al mig de la carretera, estan amb aquestes canonades pel mig. Canonades de gas pel mig. I en lloc d'anar soterrades, van per l'aire, pel mig. Una altra cosa que també es fascina és que les canonades que desaigüen l'aigua de pluja baixen rectes per la façana, diguéssim, i quan estan a un metro i mig, 2. Quan estan a metro i mig del terra, en lloc de baixar fins al terra, els tios el que fan és fer com ho diríem, fer un colze i surt cap al carrer. Llavors, quan plou, l'aigua surt disparada cap al carrer. El dia que vam arribar, plovia a bots i barrals, fotent uns tolls i un merder brutal. No sé si s'ho han pensat bé, això. A veure si algú em sap explicar si hi ha alguna raó mig lògica per fer les canonades d'aquesta forma. Vinga. Doncs estem a la ciutat de Plisique. Aquesta és una ciutat excavada a la roca, bastant diferent de la de Várzea. Per què? Perquè no és una ciutat religiosa, és una ciutat pagana. Tot el contrari que l'anterior que vam veure. El que podeu veure és que es van fotre aquí perquè això és un turó i tenien tot el control del riu. Es va construir molts anys abans del que es va construir Várzea. Várzea va ser al segle X i això va ser abans de Crist, 1000 anys abans de Crist. Aquesta zona és la zona del teatre, és la zona principal d'aquest complex. I els historiadors no estan d'acord del tot en què és. Si una sala de reunions, si era el lloc on veneraven els seus déus, que no eren cristians encara, o si simplement era un lloc per fer tastos de vi, perquè aquí a Geòrgia és increïble la cultura del vi que tenen. Podeu veure que hi ha cellers, hi ha canals que fan anar el vi d'un lloc a un altre. Aquí un d'aquests recipients que us dic de vi. I aprofitant això, el que farem és anar a veure una bodega de vi, que, segons ells, aquesta tradició té 8.000 anys, senyors, 8.000 anys, i tenen una forma molt curiosa de fer-ho, com és amb unes àmfores enterrades al terra. El vi és una altra cosa a part que tenen aquí a Geòrgia. Ells diuen que són el bressol del vi perquè hi ha documentació de fa 8.000 anys que ja feien vi. Aleshores, el que farem és visitar un celler, perquè encara no hi hem anat. Hem tastat molts vins, però encara no hem anat a fer cap tast, i això és intolerable.